Acaben de rebre la interlocutoria de la jutgessa conforme posan en libertad al Carles. Afortunadamente la jutgessa rectifica. Malauradament ningú podrà treure aquests dies que ha passat privat de llibertat l'angoixa generada i el patiment que ha generat als seus familiars, companys i veïns. Aquesta interlocutòria, tot i deixar-lo en llibertat, li imposa una restricció, que és la prohibició d'acudir a manifestació. Aquesta restricció serà recorreguda per nosaltres. És una restricció d'un dret fonamental que no té cap base legal. En numeroses ocasions anteriors ja l'Audiència Provincial de Barcelona així ho ha fet. Així doncs, nosaltres ara continuarem treballant en primer lloc perquè li treguin aquesta restricció, en segon lloc per l'arxivament de la causa, perquè com he dit abans, el dret a manifestació, tot i que hi hagi alguna petita part de contundència, no és cap delicte. Moltes gràcies.